Crispetes en el míting central d'Iniciativa Verds Esquerra Unida Alternativa a la plaça Constitució. Sota l'amenaça de pluja i amb el suport del diputat al Parlament Josep Vendreny, els ecosocialistes han destacat la tasca d'atenció a les persones feta durant aquests quatre anys i han remarcat el caràcter social i de servei de les seves propostes. El que explicarem és el que estem defensant, els nostres materials, que és sobretot el lema gent honesta, gent senzilla, perquè ens dirigim a la gent honesta a la gent senzilla de Viladecans, que són els que estan patint la crisi i que són també la gent que ens té d'ajudar a sortir de la crisi i a donar un tom social al nostre programa, un tom social al nostre pressupost de la ciutat. José Luis Atienza ha carregat contra el Partit Popular i Convergència i Unió a qui ha culpat de permetre germinar la corrupció en el si sí de les seves formacions. Per la seva banda, el número dos de la llista, Daniel Gutiérrez, ha reivindicat l'herència del primer ajuntament democràtic de la ciutat on el suc, amb nou regidors, va ser la força més votada.